tarda a tothom i benvinguts a l'Hora del Conte. La Xella, feia pessigolles, a la Xella, a la Xella. Jo sóc un pobre mamel i mon músic del carrer, que sempre que jo vaig aquí puc tot el que sé. Què és aquest escàndol? Que vaig a mirar per la finestra. Molt bé. Sense fer soroll. No direm res ni una sola paraula. Ok. Ok. Eh!